Hola, bon dia a tots. Què tal? Com estàu? Espero que molt bé. Benvinguts en aquesta nova classe de repàs de llengua catalana. Avui farem un poquet de recordatori del tema 4, val? I amb aquest geniali que tenim per aquí, tenim aquesta primera parada de la S sorda i la S sonora. Anem a recordar, que la S sorda podríem escriure una S, la doble S, la C i la C trencada. Quan era que utilitzarem una o una altra? Doncs anem a veure que la S la utilitzaven quan es col·locava en qualsevol posició i alerta, excepte entre les vocals. Val? Entre vocals no podem posar només una S. Teníem aquí els exemples de salut, pasta i dansa. Val? La següent, la doble S, aquí, en aquest cas, sí que només la podem utilitzar entre vocals. Val? Tenim els exemples de llonganissa o pallasso. Després, continuem amb la C, davant les vocals E o de la vocal I. Només entre aquestes vocals? Sí, perquè recordeu que davant A o U sonaria com a K, CO i Q. Així que només utilitzarem aquesta C com a S sorda entre les vocals, la E i la I. Exemple, cera o difícil. I per acabar amb la S sorda teníem la C trencada. Aquesta C trencada va davant de A o U i a final de paraula, com per exemple aquí tenim força, forçut o veloç. Fixeu-vos aquí en el final de paraula. Després teníem la S sonora. Aquí teníem d'una banda la S i la Z. Val? La S, quan l'utilitzam? Entre vocals. Sí, teníem aquí Josep o casa. Com podeu fixar-vos, aquesta és més vibrant. Sí, per això se li diu sonora, perquè vibra un poquet quan la utilitzam. Casa, casa. Val? I la Z també a principi de paraula o darrere de consonant, com per exemple tenim aquí zodíac o colze. Val? De manera molt excepcional apareix aquesta Z entre vocals i com per exemple amazona o trapezi. Val? Però són casos molt aïllats. I també anem alerta perquè pot aparèixer en algunes paraules utilitzant el dígraf TZ, com per exemple horitzó. Recordeu que dígraf era quan tenim dues consonants juntetes. Val? I aquests dos requadres són molt importants i els hem d'aprendre. Per continuar teníem el camp semàntic. Val? Li picam aquí, en aquest barquito d'aquí, i què tenim? Que ens deia que les paraules es poden agrupar en camps semàntics, que són grans grups de mots de diverses categories gramaticals que, tot i designar conceptes diferents, pertanyen a una mateixa àrea de la nostra experiència. Per exemple, el camp semàntic de cuina estarà format pels objectes, les persones, les accions que estan relacionats amb la cuina. Per exemple, estris de cuina, com la paella, una cassola, un ganivet, o persones, un cuiner, una cuinera. Accions també, l'acció de cuinar, la de sofregir, val? O verdures, com un tomàquet, com els espinacs. Val? I d'aquí tenim el camp semàntic molt fàcil, Un altre contingut que vàrem veure varen ser els adverbis. Aquests adverbis vàrem veure que són paraules invariables i que tenen com a funció bàsica modificar un verb, un adjectiu o fins i tot un altre adverbi. Es podrien classificar en 4 grups
I aquí en teníem els adverbis de moda, que diuen com es realitza una acció, de moda o de manera. Adverbis de lloc, que ens diuen on es realitza l'acció. També adverbis de temps, que ens diuen quan es realitza. I adverbis de quantitat, que expressen el grau o la intensitat d'una acció o d'una qualitat. A més, vàrem veure que hi havia adverbis d'afirmació, com aquest sí, també, de negació, com un no, o tampoc, o també de dubte, com un pot ser. D'altra banda, vàrem veure les preposicions. Sí, ho tenim per aquí. I vàrem veure que una preposició és una categoria gramatical que s'encarrega de relacionar un element sintàctic, per exemple, un verb, amb els seus complements. La preposició és una categoria invariable, és a dir, què era això d'aquí? Que, molt bé, no tenia ni gènere ni nombre. També una preposició encapçala un sintagma preposicional, és a dir, una part d'una oració composta d'un article i un nom. Per exemple, el meu pare ve a casa. A casa seria el sintagma preposicional. Les preposicions catalanes venen en la major part dels casos del llatí, on eren paraules plenes o prefixos. I en tenim aquí doncs uns quants exemples de preposicions, sí? Com aquest a, amb, contra, davall, etc. Val? Les tenim aquí i li pegam una ullada. D'altra banda, vàrem veure les conjuncions. Les tenim per aquí. La conjunció, què era? Doncs era una categoria gramatical tradicional. Es tracta d'una paraula invariable que uneix altres mots, sintagmes o frases en un discurs i, per tant, és un nexe. També anomenat relacionant o enllaç, segons les diferents escoles lingüístiques. Tenim per aquí exemples com aquest i, mentre, ni, o, però, perquè. Els tenim per aquí per pegar-li una ullada. També altres conjuncions tenen un significat propi. D'altres només l'adquireixen en funció del context, dels elements units per elles. Quan un conjunt de paraules actuen en bloc, com una conjunció, s'anomenen locucions conjuntives. Les tenim per aquí. Així i tot, de manera que, encara que, fins que, etc. Vàrem veure també els tipus de narrador. Si m'on anam en aquesta illa d'aquí i picam, ens surt que el narrador és qui conta la història i pot fer-ho des de diferents punts de vista. Vàrem veure dos tipus de narrador, un narrador intern i un altre extern. El narrador intern, bé, aquest és el narrador que coincideix amb el personatge principal, amb el protagonista dels fets, ja que es converteix en el centre de la narració i utilitza la primera persona. I quina era aquesta? Molt bé, aquest jo. Després teníem aquest narrador extern, que es tracta d'un personatge secundari que des del punt de vista descriu els fets que li han passat a un altre personatge protagonista i es troba en aquesta tercera persona. I quina era aquesta? Molt bé, aquest ell o ella també, segons el cas. Molt bé, doncs per acabar, vàrem veure el microrelat. Si mos posam aquí damunt d'aquest pirata, trobarem que el microrelat que vàrem veure que era una història molt, molt breu. D'acord? Tenia entre 10 línies
o unes 750 paraules més o manco. És a dir, que és molt, molt breu i concís. Els elements d'aquesta narració, d'aquest microrelat, també varen veure que es tractaven d'una banda, l'acció, que és aquest plantejament, nus i desenllaç que tenen totes les narracions, aquestes tres parts. Però en el microrelat són més breus de lo normal. També tenien, d'altra banda, un espai, el lloc, on es desenvolupa el relat. També teníem el temps, si està en passat, en present o en futur. El narrador, doncs la persona que ens conta la història pot ser en primera o en tercera persona. I per finalitzar els personatges, els que duen a terme les seccions. Tots aquests elements formen part del microrelat. Sí, d'acord? Doncs fins aquí el repàs del tema 4 de llengua catalana. Espero que vos hagi quedat clar. Si teniu qualque dubte, doncs estem aquí per ajudar-vos. I fins aquí la meva explicació. Espero que vos vagi molt bé l'examen i recordeu, estudieu un poquet. Fins aviat!